Rubí Brilla és una iniciativa estratègica municipal que té com a objectiu ser un referent en polítiques locals per l'estalvi, l'eficiència i l'ús d'energies renovables en l'àmbit local. Llavors, comencem a treballar el 2011 amb aquest objectiu aplicat als diferents sectors de la ciutat, però sobretot a l'industrial i al propi Ajuntament per aquest procés exemplificador, no? Per després poder-ho traslladar a la resta de sectors. Els objectius són aquests: aconseguir reduir el consum d'energia de la ciutat i, en conseqüència, les emissions vinculades a aquest consum d'energia. Doncs sobretot estem molt contents de la rebuda en el sector industrial que hem tingut. Amb els anys hem anat aconseguint que totes les empreses de Rubí ens coneguessin com a referent de a qui acudir a l'hora de si tenen qualsevol necessitat a nivell energètica. Llavors hem aconseguit crear un grup de compra energia agregada en l'àmbit industrial i comercial, amb la qual les diferents empreses i comerços que formen part del grup tenen un preu de l'energia molt reduït, que es beneficia del fet de comprar de forma agregada. Ara, recentment, hem inaugurat el primer autoconsum compartit i col·lectiu a la indústria de Rubí, en un polígon industrial, que justament aquesta setmana farem una segona campanya en els polígons de la zona nord per poder ja començar a treballar en el que és autoconsum després de tots aquests anys treballant sobretot per l'estalvi i l'eficiència energètica. Doncs aquest és un altre objectiu assolit molt important per nosaltres a les escoles. Vam fer una remodelació del projecte europeu 50-50 fent que tot el 100% de l'estalvi que s'aconsegueix en una escola reverteixi en la pròpia escola. Com? Creàvem equips energètics en cada una de les escoles i conjuntament amb l'Ajuntament treballàvem mesures d'estalvi que amb l'estalvi aconseguit al final de cada curs a l'Ajuntament el 50% el donava com a subvenció a l'escola i l'altre 50% l'Ajuntament invertia en millores d'eficiència energètica a l'escola, que el que ajudava era a seguir estalviant en els anys posteriors. Llavors, durant 6 anys s'han aconseguit 300.000 euros d'estalvi entre totes les escoles, que la meitat d'aquest estalvi ha anat destinat a invertir en les escoles en la millora de les seves instal·lacions i en el confort de les escoles. Llavors ara hi ha una proposta d'un 50-50 2.0 que ja es tracta de fer intervencions més importants, d'inversió més important, que d'alguna manera faria l'Ajuntament, i l'estalvi que generen aquestes inversions tornaria a servir per finançar aquestes inversions fetes. Doncs ara hem promogut l'ordenança solar municipal per promoure l'autoconsum fotovoltaic, perquè és el que et comentava. Fins ara hem estat treballant sobretot estalvi en factura, que hi havia molt potencial, estalvi amb hàbits de consum i eficiència amb mesures de petita inversió a tots els sectors, al domèstic inclòs, i ara és el moment de ja començar a dimensionar les instal·lacions d'autoconsum, que fins fa 2 dies, quan la regulació no era favorable, no era una bona opció, però ens ha servit d'això, per precisament fer la nostra metodologia com l'apliquem habitualment. Un cop hem aconseguit ja que el consum estigui optimitzat, ara és el moment de promoure l'autoconsum. Llavors hem treballat sobretot en fiscalitat ambiental, és a dir, anar al màxim amb totes les bonificacions fiscals, a l'IBI, en el cas de residencial bàsicament és amb l'IBI, però també amb la taxa, eliminant la taxa per les comunicacions prèvies, els diferents impostos i la tramitació en si, que era bastant complexa, l'hem simplificat, i això afavoreix que la gent es pugui instal·lar l'autoconsum allà on és òptim.
Aquí sobretot hem treballat amb aquesta col·laboració público-privada. L'Ajuntament al final ha fet d'acompanyador o d'acompanyant de la iniciativa, primer captant les indústries, explicant el model amb quins beneficis tindrien a l'hora de participar en aquesta compra col·lectiva i compartida en un futur, quan s'acabi trobant quina energia sobrant d'unes indústries es pot utilitzar per part d'altres, i llavors promovent el concurs privat, que hi va haver una guanyadora, que és la que posteriorment ha fet les instal·lacions a les 8 empreses que al final s'han mantingut en el projecte. I llavors l'Ajuntament és el qui ha anat fent el seguiment de tot el procés i els dubtes que apareixien de les empreses, anar-los resolent, no? Que al final és el que demanen, i llavors també afavorint tot el tema de bonificacions fiscals incloses en la inversió de la instal·lació. Doncs també es basa una mica amb el mateix concepte de l'Ajuntament com a facilitador i acompanyant del procés. Aquí el que vèiem és que la rehabilitació energètica de comunitats de veïns és una proposta que moltes comunitats no tiren endavant, una per posar d'acord a tots els veïns i l'altra per fer front a una inversió tan important. Llavors la proposta que fem des de Rubí Brilla és que no hi hagi inversió inicial. A través de la sol·licitud de finançament i d'ajudes, l'estalvi que es genera directament des del primer minut ja serveix per finançar aquesta inversió. Llavors hem fet el mateix, primer treballar molt amb optimitzar la factura dels veïns, de fer sensibilització amb els veïns, i llavors generant un concurs que també ha guanyat una empresa i que ara estan desenvolupant els diferents projectes amb cada una de les comunitats de veïns. Llavors nosaltres fem l'acompanyament posterior de sol·licitud de subvencions, d'anàlisi de les ofertes presentades, tècniques, i tot això és un valor afegit molt important que la gent valora, el fet de no trobar-se sol, no?, davant d'un projecte així de complex. Balanç molt positiu perquè era precisament el que necessitava el país, no? Després de l'època fosca de l'impost al sòl, mal anomenat i que tampoc no va ser mai aplicat, però que ja va generar en si aquella por per no tirar endavant aquest tipus de projectes. Llavors el que ha permès aquesta regulació és treure ja aquestes pors i entendre que és una tecnologia que ja està més que, ja fa anys, però que està més que desenvolupada i que és sobretot viable econòmicament. Llavors hem notat molta entrada nova de projectes a tots els nivells, tant domèstic com industrial, i això evidentment és arrel de que la regulació ja és l'adequada. Les barreres ara es centrarien més en cultura energètica en general, d'entendre que realment és una inversió que genera un estalvi, que per tant no s'ha de pensar com que és una inversió que ja no tens això, no?, un estalvi posterior. Per tant, que molta gent entengui això del retorn de la inversió, que a vegades costa, és una inversió que tu fas i et genera un estalvi. Per tant, amb tants anys, ara ja ronden entre els 6 i els 10 anys, tens una instal·lació que et generarà encara un estalvi i tu ja l'hauràs amortitzada. I llavors, en el sector industrial sobretot, ens estem trobant un problema important de les cobertes d'uralita, que això és un tema que potser no ho relacionem amb això directament, però sí que a l'hora de prendre la decisió, clar, aquestes cobertes d'uralita s'han de retirar. I amb això hi ha poca ajuda pública realment, i ja fa molts anys que s'està reclamant que des de la Generalitat o des de l'Estat s'haurien de posar recursos per eliminar
d'una vegada per totes o donar més ajudes, perquè realment té un cost molt important. Però alhora ho estem aprofitant com per la part que hi ha d'ajuda per part de la Generalitat, assessorar l'empresa perquè pugui sol·licitar aquesta ajuda i explicar que alhora serveix per generar més estalvi a nivell d'aïllament, no? de les naus, i llavors facilitar la instal·lació de plaques. És a dir, que en el fons no deixa de ser una despesa, però que també genera un benefici. Però en si és un problema perquè hi ha moltes cobertes encara d'amiant en naus industrials. I com a barreres més també tècniques seria la part burocràtica, no? De dir, a l'hora de donar d'alta una instal·lació o de fer els tràmits també s'ha reduït molt i en si totes les regulacions van en la línia de simplificar al màxim, però encara hi ha algun altre municipi que, Rubí per exemple era un exemple abans de tenir l'ordenança solar, que posàvem bastantes traves a nivell de legalització, no? I bàsicament per aquí és on s'ha de treballar, en simplificar al màxim l'autorització. El paper que estan tenint és el que ja sospitàvem que tindrien fa molts anys. Fa molts anys estaven posant pegues constantment a les renovables, traves i fins i tot menyspreant les tecnologies que hi ha darrere les energies renovables, i ara són els grans abanderats amb el greenwashing. Sembla que ara tots aposten per aquest model i seran els impulsors o els capdavanters amb aquest tema, quan precisament fins fa 4 dies eren els que més traves hi posaven. No ajuden amb res, evidentment tenen un negoci que els interessa, que és la venda d'energia, i quanta més en venguin, millor. I ara s'apuntaran al negoci de les renovables, però com a negoci també, no buscant que estigui optimitzat, que tu t'instal·lis una instal·lació que realment és òptima per tu, sinó que aprofitar al màxim de terrat, per exemple, encara que després generi molts excedents que no es necessiten. Llavors, elles sempre estaran enfocades a maximitzar beneficis, i amb això ens ha complicat molt el treball a nivell local, per exemple, amb els temes de pobresa energètica, que no faciliten per res l'optimització de factures, simplement per començar per aquí. I llavors amb les energies renovables era això, una cosa que es podia liderar des del municipi i des de les persones, s'ho volen quedar elles i treballaran per això.